Bona nit. A Espanya, amb més de 3.400 morts, ha superat a la Xina en defuncions a causa del coronavirus i acumula més de 47.000 casos diagnosticats. Catalunya ha registrat un increment d'hospitalitzats i persones ingressades a l'UCI, amb més de 500 morts i fregant els 10.000 infectats. En aquest estat d'alarma sanitària i social, com va anunciar el ministre de Transports, José Luis Ábalos, AENA reorganitza les instal·lacions aeroportuàries per reduir entre el 83% i el 90% de les operacions. Per això, només operaran les zones A i D de la Terminal 1 d'Aeroport del Prat. L'aeroport Josep Tarradellas Barcelona el Prat concentra la totalitat dels seus vols a la Terminal T1, a les zones A i D, i clausura l'operativitat de la Terminal T2. Així, totes les companyies operaran des de la T1. Aquesta és una mesura que ha emprès AENA davant la necessitat d'ajustar la capacitat dels seus aeroports a les necessitats actuals, tenint en compte les mesures preses pel govern d'Espanya per fer front a l'emergència sanitària provocada per la propagació del Covid-19 i la declaració de l'estat d'alarma. El gestor aeroportuari reorganitzarà les instal·lacions dels seus aeroports en un procés gradual que tindrà lloc durant els propers dies. L'objectiu és assolir una gestió més eficient i garantir que les operacions puguin recuperar-se de la mateixa manera que la demanda al moment que tingui lloc el repunt i que tot hagi tornat a la certa normalitat. Continuen les reordenacions assistencials sanitàries al Baix Llobregat, en concret a l'àmbit territorial del sector sanitari Centre Fontsanta. S'està reorganitzant la seva gestió dels pacients segons la seva demarcació per fer front a l'augment de casos del coronavirus. La ràpida acumulació dels casos del Covid-19 està causant la saturació de diferents centres sanitaris al Baix Llobregat. És per això que des del sector sanitari comarcal ja s'estan portant a terme mesures per poder atendre tots els pacients i garantir la seva salut tant als serveis d'atenció primària com a hospitals i centres sociosanitaris. En aquest sentit, s'ha indicat que es determini la contingència de concentració presencial màxima als punts d'atenció continuada i pel que fa als centres d'atenció primària, hospitals i centres sociosanitaris, intentar reforçar-los amb més suport professional. Així doncs, a partir d'avui, només alguns CAPs de diferents municipis obriran les seves portes per atendre visites presencials. Aquesta concentració respon a la necessitat de garantir les condicions de seguretat en la prestació sanitària i aturar així la cadena de contagis. La llista de CAPs que romandran oberts es pot consultar a la web La Meva Salut i a www.econsulta. Malauradament, són 3 ja les persones mortes per coronavirus a la residència de la gent gran de Can Sunyer de Sant Andreu de la Barca. La residència de la gent gran de Can Sunyer a Castellví de Rosanes ha confirmat 6 casos positius de coronavirus. Aquests 6 casos es troben un hospitalitzat a l'Hospital de Martorell, amb una situació, segons ens han confirmat, estable. Després, tenim 5 confirmacions positives, de les que 3, malauradament, ahir van ser èxitus, és a dir, van tindre un final. Encara que amb mesures preventives, fins i tot abans del decret, no s'ha pogut evitar els contagis. Abans de que sortís el Real Decret amb els confinaments, nosaltres ja vam confinar el centre per seguretat. Ens vam posar en contacte amb serveis socials de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca i de Castellví. Vam confinar els centres de dia als seus domicilis per evitar entrades i sortides. Vam prohibir l'entrada de familiars, és a dir, vam confinar el centre. Aleshores, a partir d'aquí han anat sortint els casos i, bueno, tens haurà d'analitzar exactament el per què, no? La resta de residents, fora de les dues persones positives que estan confinades... I la resta de residents estan tranquils. Estan tranquils amb tot el que comporta confinament a les... Ara mateix, des de la direcció de la residència, demanen dues coses molt urgents. Primer de tot, una desinfecció del centre, que hem tramitat amb l'Ajuntament de la coordinació de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca i de Castellví. Després, evidentment, és el material. En l'actualitat estan reutilitzant material. Si hi ha un procediment que el tenim d'utilització d'aquests materials EPI, aquests materials tindríem que tindre'ls per complir el procediment
dictat en aquests casos. I avui en dia, malauradament, doncs no el tenim i el reutilitzem. També han volgut fer arribar el condol a les famílies. Voldria donar el condol a les famílies que han perdut els seus familiars. Una situació complicada per totes les residències d'arreu del país. Unes residències, les de la gent gran, on viu el segment més vulnerable d'aquesta pandèmia. Una de les empreses més potents de la comarca és la planta d'Amazon al Prat de Llobregat, on hi treballen més de 2.500 persones. El passat 12 de març es va confirmar un positiu en el centre logístic i Comissions Obreres denuncia la manca d'informació per part de l'empresa i la incertesa que provoca l'entrada d'empleats per empreses temporals de treball, ETTs, dels quals no es coneixen les condicions sanitàries. Des de finals de gener, moment en el qual es va començar a tenir consciència mundial de la incidència del coronavirus, Comissions Obreres del Comitè d'Empresa d'Amazon reclama a l'empresa mesures per evitar el contagi entre els seus treballadors. A la planta pretenca, on treballen més de 2.500 persones, s'hi va confirmar un cas positiu el passat 12 de març i es va ordenar el confinament d'aquelles persones que havien estat en contacte amb l'infectat. Marc Giner, secretari general de la secció sindical de Comissions Obreres d'Amazon al Prat, ha certificat l'estat d'incertesa entre la plantilla del centre pretenc per la manca d'informació i per l'entrada de nous treballadors contractats per l'empresa a través d'ETTs per continuar donant servei a les peticions de compra online. De moment aquí al centre, que sapiguem nosaltres, hi ha un positiu confirmat. Segurament hi hagin més, però com no es fan les proves no podem estar al 100% segurs. 30-40% de la plantilla fixa està de baixa. I clar, tot això l'empresa un dia ha donat la volta i ha contractat a molta gent de fora. Condicions d'aquestes persones que entren de fora no les sabem. No sabem si aquesta gent està infectada o no. No tenim aquestes dades. I no només les persones noves. Dintre del centre, a part de la gent que treballa fixa, hi ha altres empreses externes. Seguretat, neteja, etc. Tampoc sabem al 100% les condicions d'aquestes persones quan entren, si fan ús de les mesures preventives, etc. Giner reconeix que sí que s'han emprès mesures, però que arriben tard, amb comptagotes i sempre sota pressions dels treballadors. Les condicions que hi ha han millorat molt, estan posant mesures preventives, però entenem que són bastant insuficients, com per exemple la neteja i la desinfecció dels llocs de treball, que no es fa com s'hauria de fer, i quan van sortir més coses, hi ha coses que s'estan oblidant del principi. No van prendre cap mesura, i això que vam comunicar a l'empresa a finals de gener, aquest tema important a nivell global del coronavirus, s'ho van prendre com això està lluny, no sabem què passarà, és algú molt, molt, molt lleu, els ha agafat de desprevinguts a tots, amb falta de material per neteja, desinfectant els gels, els càrrecs de l'empresa tampoc posen de la seva part, no controlen aquestes zones si estan ben desinfectades, etc. El secretari general de la secció sindical de Comissions Obreres d'Amazon al Prat apela també a la responsabilitat social de cada treballador per mantenir les distàncies de seguretat i evitar els contagis. Que la gent sigui conscient i sigui responsable. No val de res vindre a treballar, prendre aquesta persona moltes mesures i després que acabi la seva jornada surti fora i donant-se abraçades, o sigui, això no serveix de res. O dintre de l'empresa, la cantina, que és el menjador, la gent assentada una persona davant de l'altra, al costat. Des de Comissions Obreres se reclama més implicació per part dels responsables per garantir la seguretat de la plantilla i es proposa que es doni prioritat a l'enviament de productes de primera necessitat. Més informació, sobretot, perquè és una empresa que dona la informació a poc a poc i li costa molt, i moltes més mesures de prevenció, començant i principalment per les persones que són responsables dels torns, dels llocs de treball, departaments, etc., que s'impliquin més. L'ideal que seria de tot això és que donessin prioritat a les coses de primera necessitat, les essencials, i els altres productes secundaris. Però, clar, tampoc podem saber exactament què és el que s'envia i el percentatge del que s'envia. Amazon compta amb una plantilla que supera els 3.500 empleats, sumant els treballadors dels centres del Prat, Zona Franca i Martorelles.
Hauran vist que la impressió en 3D està resultant molt útil per fabricar equips de protecció individual. S'han fet moltes crides perquè les persones que en tenen les posin a treballar. Una empresa gabanenca ha donat una resposta i contundent. L'empresa gabanenca IMES 3D ha posat en marxa, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Gavà, la fabricació d'equips de protecció individual. IMES 3D, que habitualment es dedica a la impressió de prototipus per a d'altres empreses, des de fa uns dies dedica tots els seus esforços i maquinària a la producció de viseres amb pantalles de protecció facial per hospitals i residències. Actualment estan imprimint entre 150 i 200 viseres al dia i estan treballant per arribar a les 250. Una són aquestes pantalles de protecció, una espècie d'EPI que allarga la vida de les mascaretes convencionals que s'utilitzen en els hospitals. Aquestes mascaretes es poden esterilitzar i són reutilitzables. Hi ha una segona aplicació, que aquesta aplicació consisteix en una espècie de T que dona... que també estem fabricant. Aquesta T el que fa és compartir el mateix equip de respiració assistida entre dos pacients. L'Ajuntament de Gavà col·labora amb aquesta iniciativa des de diverses vessants, entre elles la logística. Molt, des de l'Ajuntament de Gavà ens han aportat recursos, ens han aportat coordinació, comunicació i logística. La logística en què consisteix? Doncs nosaltres preparem els equips, des de l'Ajuntament hi ha l'equip que els ensambla, els esterilitza i es distribueixen als llocs on correspongui. IMES 3D forma part de la iniciativa 3DCOVID19.tech, en la que professionals del sector de tot l'Estat es coordinen i utilitzen la tecnologia d'impressió 3D per cobrir la manca de material sanitari a hospitals, com ara vàlvules per a respiradors, mascaretes o viseres protectores. Bé, aquesta iniciativa comença fa això que us he dit fa uns 10 dies i s'organitza en diferents grups de treball, des de la producció, la validació, primer seria la validació dels sistemes, després la producció. Però nosaltres, per exemple, estem en el cas de la producció d'EPIs i bé, aquesta està organitzada la xarxa de manera, diguéssim, distribuïda per diferents zones del territori, de forma d'abastir de forma local a través del 3D. A banda d'aquesta iniciativa, moltes persones que tenen impressores 3D domèstiques també s'han volcat en la producció de viseres protectores, organitzant-se a través de les xarxes. Els makers el que aporten són fabricació, de manera altruista, realment. Aquesta fabricació, un cop el maker ha fabricat diferents equips, 5, 10, 20 equips, avisa el coordinador de la zona, aquest coordinador gestiona la recollida, es centralitza tot en un punt i és on es fa l'assemble, tot el muntatge dels diferents elements del que s'ha fet un equip, un EPI. 3DCOVID19.tech i IMES 3D també estan treballant per desenvolupar un model de màscara que incorpori un filtre tipus FFP3. Sant Andreu de la Barca continua amb els controls i la imposició de denúncies a tots aquells que sense justificació trenquin el confinament. A dia d'avui ja s'han imposat una setantena de denúncies. Policia local, també Mossos d'Esquadra, han intensificat els controls de circulació de la població i el nombre de denúncies continua augmentant. Tengo que decir que durante este fin de semana pues han habido multas para gente que no ha seguido las normas de confinamiento. El domingo, en concreto, 40. Denúncies que s'han interposat per motius com... Motivos desde gente que ha querido hacer una barbacoa en la zona de barbacoas, gente que pues ha salido a comprar un yogur... Hombre, yo lo que pido es responsabilidad por parte de todos. Encara que majoritàriament... La població està seguint l'ordre de confinament. La població de Sant Andreu, de una forma majoritària, està seguint les normes. Nosotros estamos intentando poner todos los medios, conservar los servicios mínimos. Controls que es fan tant a les entrades de Sant Andreu com a l'interior de la ciutat. La Creu Roja és un dels grans actius del territori per donar resposta a les necessitats de les persones més vulnerables i aquests dies s'estan doblant els esforços perquè 300 famílies de la ciutat bajobregatina de Castelldefels tinguin accés als productes de primera necessitat. Durant els últims dies de crisi de coronavirus, on el nombre de contagis ha augmentat exponencialment, la solidaritat ciutadana ha sortit a relluir encara més.
Concretament, l'entitat humanitària Creu Roja de Castelldefels ha volgut ampliar els seus esforços per donar cabuda a totes aquelles famílies perjudicades pel Covid-19, una tasca que ja feien de forma rutinària, però que ara han de portar a terme amb més seguretat. Abans, els usuaris podien anar al centre i escollir els productes. Ara, en canvi, la gestió es fa a través de lots familiars. Per poder agilitzar l'entrega, fer lots familiars amb el nombre de persones que és de la unitat familiar i els preparem i el distribuïm d'una manera més especiada amb el temps. Abans, el centre Creu Roja de Castelldefels aplegava 250 voluntaris, però seguint les ordres restrictives del govern espanyol per tal d'aturar la cadena de contagis, ara mateix només hi treballen 30 voluntaris. Ells intenten doblar els seus esforços per poder arribar a un gran nombre de famílies afectades. Hem reforçat tot el nostre servei social, tota l'estructura municipal de servei social, l'hem donat una importància bàsica, perquè al igual que va creixent la curva, es parla de la curva d'afectats i el pit d'afectació en quant a la infermitat, després haurà un pit de demanda d'assistència social en aquest aspecte. En el centre s'hi poden trobar tota mena d'aliments de primera necessitat, des d'oli, passant per arròs, llegums i paper higiènic, tot això per intentar alleugerar la càrrega d'aquesta crisi mundial. Aquest migdia s'ha conegut que la selectivitat tindrà lloc entre el 22 de juny i el 10 de juliol a la seva primera convocatòria i abans del 10 de setembre a la segona. D'aquesta forma es garanteix que hi hagi prova d'accés a la universitat aquest any, com es va acordar amb Educació, els rectors i les comunitats autònomes. A ETV hem volgut conèixer com es continua estudiant per aquestes proves des de casa de la mà de la professora del campus 25, Andrea Sierra, i una de les seves alumnes, la Judit Martínez. Amb 25 anys, Judit Martínez s'estava preparant les proves de la selectivitat al campus 25, tant les matèries de la fase general com les de la fase específica, amb el somni de cursar la carrera de veterinària. Però la suspensió de les classes presencials des del 13 de març i el posterior ajornament de les proves d'accés a la universitat sense data fins al dia d'avui havien omplert d'incertesa el seu present. Malgrat això, Judit entén que es tracta de decisions necessàries preses en un context social dominat per l'alarma sanitaria. En mi opinión, las medidas que se han tomado eran absolutamente necesarias en vista de la situación. Cualquier medida que se tome con el objetivo de facilitar el proceso de los estudiantes será un acierto. Seamos conscientes de que estamos hablando de los profesionales del futuro y que el apoyo recibido en este momento nos ayudará a recuperar la seguridad y la confianza en nosotros mismos. Judit recorda que l'angoixa i la incertesa d'aquest moment es barregen amb els nervis i les pressions pròpies del procés de preparació de les PAU. Los exámenes de selectividad ya de normal suponen un periodo muy estresante y decisivo para los alumnos y que hay muchos factores que ya juegan en nuestra contra, como las elevadas notas de corte, la dificultad de los exámenes, sumados a factores emocionales como son la ansiedad, el miedo, la incertidumbre, la inseguridad y el estrés. Y como añadido, ahora, en medio de esta carrera a contrarreloj, nos encontramos con una piedra más en el camino que debemos superar y con el correspondiente incremento de preocupaciones que se añaden a la ecuación. No me había enfrentado a una situación que me provocara tanto estrés y que comprometiera mi confianza y seguridad en mí misma como lo está haciendo la selectividad. No puedo utilizar el acceso a la vía de mayores de 25, ya que en su momento hice un ciclo formativo de un año para tener facilidades y en el futuro me decidí a estudiar y ahora esto, en lugar de ayudarme, está jugando en mi contra. Martínez va estudiar el batxillerat artístic i ara té el repte de preparar-se a fons en matèries que li són noves per tal de fer realitat el seu somni. Per això reconeix que és important mantenir les ganes d'aprendre i es mostra molt satisfeta amb la tasca que han fet els docents en aquest context. Un factor clave són les ganes i la dedicació que se ponen tant per part de professors com de alumnes per aconseguir els millors resultats. És un treball en equip, al final. Pero también soy consciente de que quizá no todos los centros ni familias cuenten con los mismos recursos y facilidades para adaptarse a esta nueva modalidad online. Estoy muy agradecida a los profesionales del centro, ya que están haciendo un esfuerzo increíble y están poniendo todo por su parte por mantener el equilibrio y la normalidad dentro de lo posible en la impartición de nuestra formación de una forma impecable. Precisament una de les professores del campus 25 és Andrea Sierra, que explica que des de dijous 12 de març els docents treballen per oferir les classes amb els millors recursos online. Sierra celebra l'agraïment i la satisfacció que senten els alumnes amb la qualitat del material i els esforços dels docents. Per part dels nostres alumnes hem rebut al llarg d'aquesta setmana molts correus electrònics i tots són molt positius.
aquests correus electrònics parlen no només de la gran tasca que hi ha al darrere i que nosaltres, els professors, hem fet i que, òbviament, continuarem fent, sinó que també fan referència al gran grau de satisfacció que els alumnes han mostrat respecte a les classes fetes fins ara. Però com ho fan exactament? Doncs seguint el mateix horari de les classes presencials, els alumnes, entre 15 i 20, depenent de les classes, reben un enllaç a la plataforma ClassLive, que els deriva a una altra plataforma, Discord, que serveix per fer trucades de veu. A més d'escoltar l'explicació de la professora, també poden visualitzar els recursos preparats per cada matèria. Ens permet transmetre aquells materials que normalment acostumem a utilitzar a les classes presencials. Aquests materials són presentacions de PowerPoint, arxius PDFs i fins i tot pissarres virtuals com les que fem servir arran el programa que es diu Hydro. És una pissarra virtual que utilitzem per fer esquemes o explicacions, fórmules, depenent de l'assignatura de la qual estiguem fent classe. A la seva experiència com a professora d'Història i Geografia, Sierra ens comenta que ara també han incorporat el Jitsi Meet, que ha estat concebut per realitzar videoconferències i que també permet compartir amb facilitat els continguts visuals amb els alumnes a través del compartiment de pantalles. Alumnes i docents units per no aturar mai la roda del coneixement. En el darrer any, a la comarca del Baix Llobregat, la població provinent d'altres països ha crescut en 5.964 persones, que representa el 10,3% del conjunt dels residents del territori baixllobregatí. Aquest increment segueix la tendència del conjunt de Catalunya i la curva ascendent iniciada fa 2 anys. Segons l'últim estudi de l'Observatori Comarcal del Baix Llobregat, la població estrangera ha augmentat per tercer any consecutiu a la comarca, representant el 10,3% de la població d'aquest territori. L'increment demogràfic que ha experimentat el Baix Llobregat és de 6.795 persones i la població estrangera també ho ha fet, amb una pujada de 5.964, fins a un total de 84.681 baixllobregatins que provenen d'altres països. Aquesta pujada de població estrangera resident a la comarca va en sintonia a la iniciada fa 2 anys i a la que segueix Catalunya. Aquest 10,3% de població estrangera a la comarca del Baix Llobregat és inferior al percentatge registrat a l'àrea metropolitana de Barcelona, que se situa al 16,5% i a la mitjana catalana, d'un 15,1%. Els nouvinguts al Baix Llobregat provenen sobretot del Marroc, Colòmbia o Hondures, que són els països amb més índex de procedència de la població estrangera del Baix Llobregat. Els municipis amb més població estrangera que han guanyat en el darrer any han estat Cornellà de Llobregat amb 1.085 persones, Castelldefels amb 708, Sant Boi de Llobregat amb 568 i el Prat de Llobregat amb 459. I enmig del confinament, la cantant sarrubirenca Rosalía ha tret un nou single, Dolerme. Por toda esa danza que me puse dentro, y yo cambié lo mío. Aquest dimarts, la cantant sarrubirenca Rosalía ha publicat la nova cançó Dolerme a diverses plataformes, un nou single que irromp enmig d'un confinament que també segueix la cantant. Posar el seu granet de sorra per fer-lo sentir una mica millor a tots és l'objectiu amb el qual Rosalía ha presentat aquesta cançó en una piulada i es pot sentir a les plataformes de streaming com Spotify, Deezer o YouTube. I ja són molts els seguidors que han compartit a les xarxes socials la fascinació que senten per la nova cançó de la jove cantant de Sant Esteve Sarrovires que continua congregant èxit sense fi. Amb una guitarra acústica i un aire pop-rock, la cançó Dolerme ens parla d'algú eclipsat per la seva exparella i diu coses com «Por todas esas veces que me puse detrás y yo cambié lo mío por lo que tú querías» i afegeix més endavant «Yo ya no sé por qué no quiere dolerme, acelero para ver si consigo estrellarme, quiero que lo veas y no pienses detenerme y así demuestras que has podido olvidarme». Dolerme és la segona cançó de Rosalía que 2020. Al mes de gener va llançar «Juro que», que comptava amb un videoclip protagonitzat per l'actor Omar Ayuso. Por toda esa gente que me puse dentro y yo cambié lo mío por lo que tú querías. Por toda esa gente que me puse dentro y yo cambié lo mío. Un
Una de les formes més saludables de passar el confinament és intentar fer esport per mantenir-los actius i de bon humor. Precisament d'això s'encarrega l'entrenador personal Carlos Moreno de l'Espai Energy d'Esplugues, que ha traslladat les seves classes de fitness al seu compte d'Instagram per tal d'animar la gent a aixecar-se del sofà. Bellugar-se i moure l'esquelet per no perdre el ritme durant aquests llargs dies de confinament. Només cal una mica de voluntat i seguir el consell de professionals, com és el cas del Carles Moreno, un dels entrenadors personals de l'Espai Energy d'Esplugues de Llobregat, que des de casa seva anima la gent a continuar exercitant-se. L'objectiu, doncs, és ben clar, motivar els seus seguidors i aconseguir que desconnectin del seu confinament a casa. Que després s'ho riguin, no?, de lo que han fet, dels exercicis que han fet. La millor motivació, la més gran motivació, és veure que els clients continuen fent rutines i continuen fent esport i s'estan movent i t'envien missatges d'agraïment. Planxes, flexions, abdominals i salts. Qualsevol rutina és bona per mantenir-se en forma. Una iniciativa que ha tingut una molt bona rebuda per part dels seus seguidors. Te respon, t'envia missatges, que a Carlos, muchas gracias, aquest entrenament m'ha agradat molt, ui, demà a quina hora el penjaràs. Al final la gent vol estar a casa i vol fer alguna cosa, i la gent que està acostumada a entrenar 2, 3 o 4 dies a la setmana no vol parar, no? Perquè també ho necessita el cos, també necessita també una mica fer el seu esport setmanal. Així doncs, qualsevol activitat que ens faci riure i aconsegueixi fer-nos desconnectar de la crisi sanitària és una bona opció per passar aquests dies. I fer esport sense sortir de casa és un dels recursos que més beneficis ens aporta. La decisió d'ajornament dels Jocs Olímpics i Paralímpics no ha estat una sorpresa per als atletes. Jordi Morales, atleta paralímpic i campió del món, valora aquesta decisió. La decisió havia d'arribar. Els Jocs Paralímpics s'han ajornat, possiblement pel 2021. Jordi Morales, atleta paralímpic de tenis taula, valora aquest ajornament. Crec que és una decisió que és coherent, que és responsable amb la situació que estem vivint a nivell, ja no només espanyol, sinó que és a nivell mundial. Jo crec que el més important ara és la salut de tothom, la nostra, les esportistes, però també la de tothom, i crec que ara el que toca no és pensar en esport, sinó pensar en això, no? en com erradicar, doncs, aquesta epidèmia. També creu que els interessos econòmics han fet que es trigués tant a prendre aquesta decisió. Al darrere hi ha uns interessos, sobretot econòmics, molt grans. Un comitè organitzador, en aquest cas, doncs, Tòquio, Japó, fa una inversió molt gran de diners per organitzar uns jocs. Segurament ara, doncs, són diners que ells hi perdran. I sempre, doncs, evidentment, clar, suposo que al darrere hi ha molta gent de molt de poder que volia apurar fins al màxim la possibilitat de que es fessin. I per una altra banda, doncs, també va fer de trobar una nova data. Jo crec que potser esperar a quan es cancel·lés, a donar una data exacta, però les pressions han fet que primer s'aplacessin i després, doncs, ja es trobarà aquesta nova data. Amb afectació personal. A llarg plaç, evidentment, és un cop moral en part dur, perquè, doncs, ara tens uns jocs ja que els tenies molt equilibrat a la cantonada i ara, doncs, tornen a quedar lluny. Però bé, hem de ser coherents i hem de pensar que tenim més temps per preparar-nos i tindrem, doncs, molt de temps per pensar, doncs, com arribarem a aquests jocs i amb dubtes de com afectarà la puntuació actual de cara a la propera celebració. Doncs aquest és el gran dilema que ara mateix tenim tots. Hi ha algú que hem intentat preguntar, investigar, no sap res. A nivell de tenis taula paralímpic, sé que hi ha una reunió el dia 27, no, 27 o 28, en la qual començaran a valorar què es fa, si el període classificatori que hi havia fins ara serveix, no serveix, n'haurà de fer un altre, si es manté i es dona més places perquè durant aquest període, doncs, hi hagi altra gent que pugui entrar. Realment està tot en l'aire, però bé, haurem de ser conseqüents. Realment, encara que ens puguem sortir perjudicats, que ens hem de tornar a classificar, és el que tocava. És el que tocava, ara el més important és la salut, i aquests jocs no tenien cap sentit que estiguin endavant. Encara amb preguntes per respondre, que de ben segur s'aniran esvaint els propers dies. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.ete.cat. Que passeu molt bona nit i recordeu, quedeu-vos a casa.